Mira, antes, la pandèmia va afectar l'ensenyament de la Sagrada aquests dos últims anys. Què va passar el 2020? El 2020 era el curs del 9 de juny. Hi havia cursos que s'havien començat al febrer i es havien acabat. Aquests van anar molt bé. Hi havia d'altres que els van agafar avui dia a la meitat, no? I encara doncs, teníem 40 escoles, però 12 escoles les van suspendre. Van suspendre perquè es començaven doncs, després del doncs, 15 de març o cap a abril, llavors tot suspens. A mi va ser una mica de xoc, no? Però bé, bueno, dins de tot vam tindre pues, 1.400 alumnes encara, que van estar fent cursos. Alguns no el van acabar, perquè ara dues seccions, però bé, bueno, dins de la pandèmia de tot el que passava, ho vam poder, doncs, trampinyar bastant bé. Molt bé, això és un missatge d'esperança. Anem a parlar de coses més alegres i de cara al futur. Doncs aquest pla del 2021. El pla del 2021. Què? Vam acabar de parlar de 20, el 2021. Molt bé. El 2021, doncs, vam aconseguir amb tota la pandèmia que hi havia, fer encara doncs, 39 escoles. 39 escoles i va haver 1.900 alumnes que van aprendre. Vull dir, el que, van fer? A més de fer doncs, cursos de 12 seccions, doncs, van partir en 6. Van fer tallers de 6 i les escoles doncs, van començar el tercer trimestre, ho van poder treballar consigo, els monitors doncs, van tindre les seves normes i les normatives que volaven per fer, es van fer tots els cursos a, fora de l'aire lliure, als patis, a dins d'això, i això pues, també va ser un repte que, bueno, quan vam haver treballat, no ens en vam sortir. Aquest va ser... Podem estar, ja dic, dins de tot, podem estar tot. La tècnica 2022, s'han fet les inscripcions, es va fer des del novembre, des del que fa ja a l'escola. Com està el nombre? S'ha recuperat xifres de pandèmia? Sí, pot ser més i tot. Més i tot. Hi ha escoles noves, com havia fet feia anys, com Vilcaire, com per exemple el Carrals, i d'altres, tard també aquest any suposo que si podem tornar a reactivar que també va quedar parat per la pandèmia. Bé, normalment d'inscrits hi ha 2.000 i pico. I d'escoles n'hi ha 42, vull dir, hi ha un volum d'escoles i confiem, fem, ara al febrer començarem a començar els cursos, ja de cara a les escoles, vull dir, clar, de cara al curs que va començar, i el primer de setembre les escoles totes van rebre doncs, un vídeo que vam muntar, doncs, una mica un vídeo doncs, així i... per la canalla, no? Bastant mogut, que es veia canalla, es veia sent colla, i bueno, un muntatge, que bueno, aquest vídeo vosaltres ja l'heu vist. Promocional. El promocional, vull dir, n'estem molt contents tots de, lo fet. Però per aquesta treballa sempre associem molt directament als infants, cursos de la gent gran. Sí, sí, aquest tema potser està més aturat perquè els casals sempre han anat bueno, més, la pandèmia... Sí. Els casals sí que aquests, dos anys no s'han fet des de l'altre paradís. El que es fa des de la federació sempre que s'envia doncs, les inscripcions a escoles ja s'envien casals. Ara, la doctora no era, va trucar molts casals, doncs, ella que ho havien fet, sobretot perquè avui la trobada doncs, a Balaguer, que ho haguessin fet, n'hi ha aquest esforç que hem tornat a començar, confiem en recuperar en algun moment. Per a vegades, aquestes empreses que fan, doncs, que munten espais i coses així, doncs, per a canària, que fan casals d'estiu, tot això, doncs, no ens van demanar monitors per fer sagrada. En principi, bueno, vam tindre els dubtes, si no, però al final, doncs, sí. El que passa és que l'any passat em van fer, que vaig decidir en dos pobles, i van posar algun monitor allà. I ara, no sé, també no es volíem el que de cas als de Carles Casal, Vull dir, els espais... Els espais d'estiu. Els espais d'estiu, perquè, doncs, bueno, hi ha molts monitors i joves que podrien ser vàlids. No. És a dir, recuperarem les trobades, la trobada intercomarcal, recuperarem les trobades de Mergusa, de Lleida... De Lleida, de Lleida, de Lleida. I vam tindre, pues, una reunió amb la paelleria, però, bueno, vam veure molt predisposats i amb bona gent. Sí, la teoria no sé, el sentiu que sí, que la fareu. Si no, la pandèmia no deixa fer, no? La de Balaguer, bueno, suposo que ho he dit que tant és que molt maca, i la de la gent gran dels centres cívics de tot Catalunya, ho fem conjuntament amb, el del Salteri i Vallet, els adults, també. Així que junts, encara farem més,
més mal arribant, i ho podrem, això sí que ho vull dir. Molt bé, Pilar, moltes gràcies. Sí, vull dir una cosa, sí, si vol finançar un treball, que és el que vam haver de buscar, o de les ajudes i tot, que les el va fer el pedagog Balaguer, el Josep Maria Simón. Aquest treball sobre la setmana que es pugui pues, ensenyar el currículum escolar, que no sap, perquè això sí que té un curs de manera, això sí, perquè es va presentar dos centres de recursos, el moment van començar a finals de 2019, l'únic que se'n va fer un, l'any passat, una cervera encara es va fer, a ajudar a la cervera encara es va fer, que Sant Ramon va ser l'escola que ho van fer. La lluita és aquesta de les del Tenyo Alleu. Hem de reactivar sobretot el futur que volem, que la sardana entre dins de les escoles com una cosa normal que la prengui. Molt bé, esperem que es compleixi tot. Home, clar, ho complirem. Seguim.